Eina quan comencem a aixecar catifes i obrir finestres, em sembla. Bé, per acabar, i moltes gràcies per aguantar fins aquí. Ja ens queda poquet, aviat dinarem. M'han informat que queden tiquets, o sigui que si voleu tenim una fideuà estupenda que fa una oloreta que podeu comprar després. Guanyem Badalona té nom de dona. Guanyem Badalona és feminista. És la llista amb més dones de la qual formen part i té una dona com a cap de llista. Us presento a la candidata més ben valorada de Badalona, Dolors Sabater. Escolteu, ells ho expliquen, nosaltres ho palpem. Una altra manera de fer política sí que és possible. Una altra Badalona, una altra manera de governar Badalona sí que és possible. I som nosaltres els que ho farem. Guanyem Badalona en Comú, som nosaltres, sou vosaltres. Som el poble, la gent normal i corrent, la gent que tenim idees per la ciutat, que portem Badalona al cap i al cor, que hem pensat sempre. Però com és que no ho fan d'una altra manera? Tenim la solució per moltes coses, veiem quina és la manera lògica de fer-la, i en canvi sembla que els polítics, els que estan governant, se n'obliden. De vegades sembla fins i tot que en comptes de governar amb nosaltres, amb el poble, fins i tot sembla que governen en contra del poble. I nosaltres, que tenim aquesta nova idea, aquest nou municipalisme que estem parlant, aquesta revolució democràtica que s'està produint, que s'ha fet més evident amb la crisi, aquí a Badalona, aquesta revolució, aquest canvi de manera de fer política, el portem nosaltres. I no us enganyeu, som l'única força política que ho pot portar endavant. Som els únics que tenim aquesta missió, aquesta idea clara de ruptura democràtica, i que farem que Badalona, aquestes catifes que s'han d'aixecar, aquesta veu del poble que ha de tenir veu directa, aquests som els únics, perquè tots els altres ja hi han sigut. Fixeu-vos, mireu-nos, nosaltres som tots cares noves. Ningú dels que està a la llista de Guanyem ha escalfat mai una butaca a l'Ajuntament. Els que estem a la llista de Guanyem, si hem entrat alguna vegada al ple municipal, ha sigut per demanar la paraula al ple, donant veu a les lluites que hi ha al carrer, donant veu a la feina de les associacions, a les reivindicacions de la ciutat. Perquè passa una cosa molt estranya en la manera de fer política. Nosaltres fins ara hem votat, i quan hem votat hem fet una delegació de la nostra voluntat i hem suposat que els polítics que ens representen tirarien endavant amb les idees i amb el bé comú que tots desitgem. Però resulta que no, que nosaltres votem i quan ja hem votat sembla que aquella gent que entra allà a l'Ajuntament, que s'asseu a la butaca, que cobra un bon sou, que després parlarem d'aquests sous que cobren i aquests diners que es malbaraten, resulta que comencen a governar oblidant-se totalment de la gent que els ha votat, oblidant-se totalment de quines són les prioritats reals de la ciutat, i comencen a prendre decisions que no tenen res a veure amb les prioritats que marcaríem. I nosaltres, com a unitat, com a coalició de ruptura democràtica, el que pretenem i el que us podem assegurar és que si nosaltres entrem, hi entrareu vosaltres, i que no podrem prendre decisions sense tenir en compte la vostra opinió. Hi haurà assemblees on prendrem les decisions per governar. Perquè us imagineu, si aquest govern que tenim ara hagués tingut en compte la nostra opinió, penseu que tindríem, per exemple, l'AMAT a la serralada de Marina? Algú de nosaltres hauria estat d'acord en què hi hagués l'AMAT a la serralada de Marina? Tindríem, per exemple, un patrimoni absolutament abandonat, caient, les masies com Calendal, com les ermites, com Sant Jeroni de la Murtra. Tindríem un patrimoni absolutament abandonat? O el tindríem, com proposa Guanyem Badalona, conservat, revaloritzat i guanyat no només pels ciutadans sinó fins i tot pels visitants, que podria ser fins i tot una font d'economia per la ciutat? Si nosaltres ens haguessin demanat l'opinió, tindríem més d'1 milió d'euros anual destinat a pagar el sou dels càrrecs de confiança política?
Nosaltres acceptaríem tenir unes ajudes de 400 euros per les persones que no tenen cap feina i que els pretenem que visquin amb 400 euros al mes i conservaríem més d'1 milió d'euros per càrrecs de confiança política? No. Nosaltres, una de les coses que farem quan entrem a l'Ajuntament serà una auditoria del deute públic, una auditoria econòmica, perquè, senyors, ens estan robant. És veritat que Badalona és una ciutat que no és rica, és veritat que és una ciutat que té un pressupost limitat, però aquest pressupost de diner públic no s'està dedicant al bé comú. Aquest pressupost de diner públic, que no és transparent, que no el podem veure, no podem saber-ne els detalls perquè hi ha moltíssimes despeses que se'ns fan d'esquena a nosaltres, aquesta despesa pública està dedicada en gran mesura a l'enriquiment d'unes quantes persones, a clientelisme i a fer que s'engreixi més la diferència entre les persones més pobres i les persones més riques. I nosaltres podem assegurar que si entrem a l'Ajuntament destaparem aquestes catifes, destaparem aquests robatoris i tornarem el poder de decisió sobre el pressupost municipal, el tornarem al poble. Mireu, aquí a Badalona, a més de ser la candidatura d'Unitat Popular, la candidatura de Guanyem Badalona en Comú, que ens avalada per Barcelona en Comú, i a més de ser els representants d'aquesta revolució democràtica que s'està produint al país, tenim una singularitat. En tenim dues, de fet. Tenim dues singularitats. Nosaltres encarnem aquesta nova forma de fer política i assumim tots aquests objectius que els que han parlat abans de mi els han explicat també. Però n'hi afegim un més, i afegim treure'ns de sobre una política racista, xenòfoba i antidemocràtica, que és la política que tenim de García Albiol. Aquest objectiu és un del que ens fa singulars. I en tenim un altre, i és que nosaltres no volem viure d'esquena el procés que està vivint el nostre país amb la revolució que hi ha en la relació amb l'estat espanyol. Una ciutat com Badalona no pot viure d'esquenes a tot el procés constituent, a tot l'objectiu de tenir una república catalana feta des dels barris. I per això nosaltres som diferents. Nosaltres tenim aquí, en la nostra Unitat Popular, tenim donant suport, tenim les CUP i tenim Podem. I això no passa en gaires llocs, perquè nosaltres hem posat per davant la Unitat Popular, però no hem oblidat la reconstrucció de la República Catalana. No l'hem oblidat i la tenim com a objectiu que aquesta construcció sigui feta en procés constituent des de cada barri de Badalona, perquè no pot ser que la política es decideixi des de dalt. La política la fem des de baix i la fem entre totes i tots. Tenir un programa farcit de propostes que van per posar les necessitats de les persones al centre de la necessitat de la ciutat. No pot ser que una ciutat amb l'atur que té Badalona pensi en projectes faraònics, com per exemple el canal del port, o amb especulació urbanística que va sortint en diferents barris, quan tenim precarietat per resoldre, quan tenim, mireu, us dic una dada, 15.000 persones han demanat ajuts a l'Ajuntament, 15.000 persones que per la seva situació de precarietat estan demanant que el diner públic, que el bé comú els hi doni un cop de mà. D'aquestes 15.000, menys de 1.000, no sobrepassen en poc 900, han tingut ajuda de l'Ajuntament. La resta, l'Ajuntament els hi tanca la porta. L'Ajuntament ha deixat fora 200 llocs de treball, s'ha tret de sobre 200 llocs de treball que ajudaven a la cohesió als barris, a les AMPAs, als programes
de convivència entre la diversitat religiosa, programes de suport escolar contra el fracàs escolar, programes de tot tipus. L'Ajuntament ho ha esborrat. L'Ajuntament amb què gasta els diners? Què prioritza? Projectes faraònics, projectes de propaganda, projectes de façana que no arriben realment al cor de les necessitats de la gent. Però és que a més és un Ajuntament totalment antidemocràtic. Mai fins ara ens havíem trobat amb tanta oposició a la voluntat de la gent, fins i tot per organitzar un acte al carrer. Es pensen que el carrer és seu, quan els hi dóna la gana l'ocupen i el fan servir per les seves coses que ells s'inventen, i en canvi les coses que fa l'associacionisme de la ciutat, les coses que organitza el moviment veïnal, hem de fins i tot, no parlem ja de pagar taxes, és que fins i tot ens les neguen l'ús del carrer. L'Ajuntament ha arribat a un extrem que no només no governa amb la ciutat, sinó que governa en contra de la ciutat. I tenim 1000 exemples. Pensem, per exemple, en la Fira de Sant Jordi, que seria un extrem. Una fira consolidada a favor de la cultura al carrer, que l'han convertit en una fira comercial en què les entitats de cultura popular són tretes de fora de la fira. És la cosa més absurda. Nosaltres tenim moltes propostes, però diguem, la conclusió d'elles és que governarem amb vosaltres. Vosaltres i nosaltres som els mateixos. Nosaltres no podrem anar d'esquena perquè som nosaltres, som el poble. I qualsevol decisió que prenguem la prendrem d'acord amb la voluntat del que es decideixi, el que se segueixi decidint al carrer. Nosaltres som els que portarem el poder del poble al govern de la ciutat. Nosaltres al carrer i nosaltres a les institucions, si ara, quan hem estat al carrer, tots i totes els que estem aquí, hem tingut capacitat de mobilitzar i capacitat de canviar coses, perquè hi ha molts canvis a la ciutat, moltíssims, que s'han fet gràcies a aquest empoderament popular, us imagineu què serem nosaltres al carrer i nosaltres a les institucions? Serem una força de canvi total per Badalona, serem imparables. Però escolteu, abans hem parlat de les enquestes. No en fem gaire cas de les enquestes, tinguem-les en compte. Però fixeu-vos què ens diuen les enquestes. Una ens diu que la gent segueix confiant en els mateixos de sempre. Sí que parlen de nosaltres, que ja comencem a treure el cap, però segons les enquestes, la gran majoria continua confiant en l'establishment. Doncs no. Per què posen això? Perquè ens tenen por. Com han dit els companys abans, la nostra unió, la nostra força els fa por. I aquesta por fa que maquillin les enquestes fent-nos creure que no tenim capacitat de canvi. I sí que en tenim, sí que en tenim. El poder el tenim a les nostres mans. Nosaltres podem fer canviar això. Però escolteu, no ens podem quedar quiets. Sabeu quanta gent no va anar a votar fa 4 anys? Més de 70.000 persones. Més de 70.000 persones, sigui perquè ja estan fartes d'aquesta política que passa de la gent, sigui perquè estan fartes de tanta corrupció i de tant mal ús del poder popular, tota aquesta gent es queda a casa. 70.000 persones són moltes persones i nosaltres hem d'aconseguir mobilitzar moltes d'aquestes 70.000 persones. Hem de fer-los arribar aquest missatge. Escolteu, a Badalona sí que es pot canviar. Existeix l'alternativa. A Badalona tenim l'oportunitat de deixar de ser la ciutat, aquesta ciutat obrera, aquesta ciutat treballadora, que ningú s'explica com pot ser que hagi acabat en mans d'un partit de dretes, en mans d'un partit governat per la FAES, en mans d'un partit corrupte. Doncs Badalona ha de deixar de ser governada per aquest partit. I ho tenim a les nostres mans, ho podem aconseguir. Som nosaltres, som la gent del carrer. Fins ara no hem estat mai
a la butaca. Som la gent que us oferim la confiança, que ens estimem la ciutat, que tenim propostes per fer realment canvis reals, per fer una política diferent, per retornar l'autoestima a aquesta ciutat, per retornar la il·lusió, per perdre la vergonya de dir que estem governats per un govern que no té res a veure amb el sentiment d'aquest poble. Aquesta alternativa existeix i aquesta alternativa ha d'arribar a més gent. Venim de les places, venim del carrer. Ajudeu-nos a que aquest missatge arribi a més gent, a la gent que està amb nosaltres, que comparteix els objectius a favor de l'escola pública, a favor de la sanitat pública, a favor d'un autèntic canvi en la creació de llocs de treball contra l'atur. Farem que això es reverteixi. Tenim possibilitats de fer-ho, perquè sabeu, sí que és veritat que moltes propostes necessiten pressupost i necessiten diners, és veritat, però hi ha moltes que l'únic que necessiten és una altra manera de governar. La nostra administració és un caos. Qualsevol persona que necessiti anar a fer una gestió, sigui per demanar un ajut, sigui per tirar endavant un projecte d'emprenedoria, sigui per poder demanar feina perquè ha quedat a l'atur. Qualsevol persona que es mogui amb l'administració, fins i tot per fer obres, s'adona que Badalona és un autèntic caos de pèrdua de temps, de pèrdua d'esforços, d'una burocràcia absolutament inútil, i això no fan falta diners per canviar-ho, senzillament sentit comú, sentit de servei al poble, sentit de servir, perquè els polítics que ens presentem en aquesta llista, que som gent que venim del carrer i que ara volem entrar a la institució, no anem a servir-nos del poder, anem a servir al poble, i en això som tan exemplars que fins i tot ens baixem, ja diguem d'entrada, ens abaixem el sou. Nosaltres no anem a enriquir-nos, no anem a cobrar sobrecàrrecs i sobresous i dietes, que fa vergonya el sou que cobren els nostres polítics, que fins i tot per anar a una reunió del ple els hi han de pagar un plus, sisplau. Nosaltres no només no entrem en aquest joc, sinó que ja diem d'entrada, ens abaixem el sou i som exemple de transparència. Mireu, no em vull allargar perquè tenim aquí un sol de justícia que ja fa estona que aguanteu, tenim ganes de dinar, tenim ganes de seguir disfrutant, però no podem marxar sense, ho han dit abans els companys, mai més deixem que siguin els demés els que decideixin per nosaltres. Nosaltres, com a ciutadans, tenim el poder, però per tenir aquest poder no només l'hem d'exercir quan votem, l'hem d'exercir cada dia, a les associacions, a les assemblees, a tot arreu per donar l'opinió i per controlar. I us demanem que ens controleu a nosaltres. Si nosaltres entrem, vosaltres heu de seguir siguent el poder al carrer, com serem nosaltres també, perquè no pugui passar mai que ens desviem de quin és l'objectiu i quin és el mandat que tenim. Ja ha començat la revolució. Ja ha començat la revolució d'aquesta primavera democràtica que avui, més que primavera, sembla l'estiu. Ja s'ha d'acabar que uns pocs decideixin per la majoria sense tenir en compte la majoria, que uns pocs s'aprofitin i disfrutin dels recursos i que la majoria hagi de viure en precarietat. S'ha acabat, és l'hora de fer el canvi. Escolteu-me, el 24 de maig, tots i totes tenim l'oportunitat de tornar a aquesta Badalona que volem que sigui diferent, que volem que sigui de tothom, de totes i tots, que volem que no sigui racista, que volem que sigui radicalment democràtica i que volem que sigui una ciutat d'esquerres, una ciutat que mai més pugui donar el poder a la dreta, no només a la dreta encapçalada per Albiol, sinó, i s'ha de dir ben clar, a tots els que han fet possible que governi i a tots els que han fet han deixat que governés sense fer una oposició, que digueu-me quina oposició ha tingut l'Albiol, quina oposició ha tingut, ha governat i ha fet el que ha volgut. Doncs escolteu, aquesta revolució que s'està produint arreu, aquesta revolució que ens portarà a fer un canvi en la manera de tenir la radicalitat, d'exercir el poder democràtic a la ciutat, aquesta revolució l'encarnem Badalona, guanyem Badalona en comú. Visca Badalona, visca la República,
i visca la democràcia. Visca la unitat popular. Ara, si voleu passar per la barra, refrescar-vos, hi ha beguda fresca.